Coincidint amb el Dia Internacional de la Infermeria aquest 12 de maig, diversos artistes de carrer han creat il·lustracions en homenatge a aquest col·lectiu per reivindicar el seu paper clau en el sistema de salut. A Catalunya hi ha 48.000 infermers i infermeres, 6,2 per cada 1.000 habitants, molt per sota de la mitjana europea, que és de 9,5 infermers per cada 1.000 habitants. Bona nit. Ara fa un mes, la retirada d'una placa metàl·lica que cobria la façana del capdamunt del carrer de la Fontvella va deixar al descobert una històrica il·lustració publicitària. Es tracta d'un antic anunci de Natol, una marca catalana de productes de neteja ja desapareguda. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica s'ha ofert per retirar-lo i conservar-lo. Una altra opció, però, seria que l'anunci es conservés en el seu lloc original. La decisió s'haurà de prendre en els propers dies. El Parc Audiovisual acollirà novament el Fred Festival, que aquest any arriba a la tercera edició. Serà aquest divendres i dissabte, quan grups consolidats i emergents de l'escena pop i indie es donaran cita en els dos escenaris del certamen. Un gran CUP il·lustrat per reclamar més infermers i infermeres al nostre país i millores laborals per a tot el col·lectiu. És l'activitat que s'ha escollit per commemorar el Dia Internacional de la Infermeria a quatre ciutats catalanes, entre elles la nostra. Coincidint amb el Dia Internacional de les Infermeres aquest 12 de maig, diversos artistes de carrer han creat il·lustracions en homenatge a aquest col·lectiu professional i reivindicant el seu paper clau en el sistema de salut. A Catalunya hi ha 48.000 infermeres en actiu, el que suposa una ràtio de 6,2 professionals per cada 1.000 habitants, molt per sota de la mitjana europea, que és de 9,5. Sabem que quan més infermeres hi ha més benestar, hi ha més salut, i això és una cosa objectiva, hi ha reconeixements. Si volguéssim aquí a Catalunya tenir la mateixa mitjana d'infermeres que tenen la resta, hauríem de contractar el 50% de les infermeres que tenim, o sigui, vora d'unes 24.000 infermeres necessitaríem per equiparar. La iniciativa està impulsada pel Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona i s'ha dut a terme amb el lema Reivindica el que és essencial, reconeix les infermeres, a quatre localitats catalanes, Vic, Barcelona, Vilanova i Terrassa. A la nostra ciutat aquest acte de reconeixement s'ha fet a la plaça de l'Estació del Nord. Volem conscienciar a la ciutadania de que la infermera ajuda i la seva funció és cuidar a la població, cuidar la salut tant física, mental com social. Engloba d'una manera holística tota aquesta vessant de la persona. La il·lustradora i muralista Núria Toll ha començat aquest matí a crear un dibuix inspirat a la tasca de les infermeres i el seu compromís amb la cura de les persones. Ho ha fet en una de les cares d'un cub de grans dimensions. Les altres tres s'han deixat en blanc perquè la ciutadania hi escrigui els seus missatges cap a les infermeres al llarg del dia. Un reconeixement a la seva feina i sobretot a la part més humana, intentant donar més importància al tracte aquest personal. L'acció vol denunciar la manca d'infermeres al nostre país, la temporalitat en la contractació i les condicions laborals precàries que pateixen aquestes professionals. Per això el col·legi reclama més autonomia i un millor reconeixement a la formació i a les funcions de les infermeres. I aquest és el resultat final d'aquesta acció impulsada pel Col·legi d'Infermeria i que ha estat possible també gràcies a la implicació de la ciutadania amb els seus missatges de suport. L'artista urbana Núria Toll ha creat aquesta obra que vol reconèixer la feina del col·lectiu, el més nombrós dins del sistema de salut, però que només ocupa el 5% dels càrrecs de responsabilitat. A més, malgrat que les infermeres són graduades i especialistes, gairebé la meitat d'elles pateixen precarietat laboral.
L'edició número 27 del Premi d'Infermeria de Mútua a Terrassa ha reconegut en primer lloc un projecte per promoure l'autocura dels malalts crònics i, en segon lloc, un treball sobre les causes de l'ansietat i la depressió durant l'embaràs i el postpart. També s'han lliurat les primeres beques per al personal d'infermeria. Un projecte per millorar les aptituds d'autocura de pacients amb malalties cròniques ha estat guardonat amb el 27è Premi d'Infermeria de Mútua Terrassa. L'estudi es va fer entre el 2015 i el 2016 amb pacients del CAP Rambla, gestionat per Mútua Terrassa. A partir d'una sèrie de sessions individuals, els pacients eren instruïts sobre com tenir cura d'ells mateixos en relació a les malalties cròniques que patien. El seguiment posterior ha permès concloure que els resultats inicials eren bons, però que per mantenir-se en el temps caldria una continuïtat amb activitats de manteniment. Aquesta millora d'activació als 6 i 12 mesos no es va mantenir. I això creiem que pot ser perquè la intervenció va ser breu i el que volem és realitzar un nou projecte d'investigació que allargui una miqueta el que és la intervenció de Health Coaching i introdueixi activitats de manteniment que permetin la consolidació d'aquesta activació en el temps. Després que l'any passat els projectes relacionats amb la Covid-19 acaparessin els premis, enguany els guardons han reconegut projectes més diversos. El segon premi ha estat per un estudi sobre la prevalença i els factors de risc associats a l'ansietat i la depressió durant l'embaràs i el postpart. El lliurament de premis ha servit, com és costum, per tancar la jornada d'activitats relacionades amb el Dia Mundial de la Infermeria celebrat avui dijous. Com a novetat, se'ls ha afegit el lliurament de les primeres beques d'intensificació de la Fundació Docència i Recerca, destinades al personal d'infermeria de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. Una ha estat per a un estudi dietètic relacionat amb l'atròfia vellositària que pateixen les persones celíaques. L'altra, per a una intervenció terapèutica en línia destinada a les persones amb diabetis del tipus 1. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa vol iniciar una sèrie d'actes arreu de la ciutat per conscienciar els egarencs sobre la situació de la sanitat pública. L'entitat considera que l'atenció primària es troba a l'UCI i alerta que Catalunya és la segona comunitat autònoma amb més privatitzacions en l'àmbit de la salut. La primera d'aquestes xerrades ha estat a l'Ateneu Candela aquest dimecres al vespre sota el títol "Què passa amb la sanitat pública a Terrassa?". Dos representants de l'anomenada Marea Blanca han exposat davant vora una trentena d'assistents diverses qüestions que consideren preocupants de la salut pública tant en general a Catalunya com en concret a Terrassa. Una companya va anar l'altre dia al CAP Rambla i li van dir: "Estan les agendes tancades, no et puc donar hora al metge". Però què passa, no? Nosaltres necessitem que ens atenguin, i la salut és un dret, i volem conscienciar la gent que lluiti per aquest dret, que si no acabarem pagant, i quan tinguem que treure la targeta, deia un, de crèdit en comptes de la sanitària, ens donarem compte del que estem perdent, no? A banda de celebrar-se el Dia Mundial de la Infermeria, aquest 12 de maig també és el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i de la Síndrome de la Fatiga Crònica. Us parlem d'una terrassenca, la Mar Gómez, que conviu amb aquesta malaltia des de fa més de 20 anys, però que ha trobat la manera d'ajudar les persones que la pateixen. Cada 12 de maig se celebra el Dia Mundial per la Fibromiàlgia. La Mar és una dona que porta convivint més de 20 anys amb la malaltia. Tot va començar amb el diagnòstic d'una depressió postpart. El dolor no remetia i el reumòleg va fer el primer dictamen: fibromiàlgia. Ras i curt. El seu diagnòstic va ser ràpid, però a vegades pot arribar a trigar fins a 5 anys. El dolor, quan jo vaig començar, és que no em quedava res, ni un mil·límetre del meu cos que no fes dolor. Però un dolor que també és inexplicable, perquè si jo et dic que, per exemple, em fa mal la sang,
dius, és que no sé què significa. I, bueno, els 5 anys, la veritat, els 5 primers anys va ser molt desesperant, molt desesperant. O sigui, jo mai he pensat de dir no ho visseré aquí, no? Perquè tenia moltes raons per viure i de més, però sí que dius, ostres, si demà no es despertés, no passaria res, perquè els matins són sobretot molt durs. A dia d'avui ha fet de la malaltia el seu treball, creant la pàgina web informativa Amunt Fibro, un programa de mentoratge anomenat Mentoring Care, i està escrivint un llibre que sortirà durant el 2022. La fibromiàlgia ha suposat un canvi radical a la seva vida. El seu propòsit és ajudar altres persones que la pateixen. No recompondre aquella persona, perquè perds la teva autoestima, perds qui ets, odies el teu cos, perquè és un cos que no et segueix, és un cos que s'arrossega, un cos adolorit. És recompondre un altre cop la persona i recompondre un altre cop tota la vida. L'he trobat el que és el meu propòsit en la vida. O sigui, aquesta malaltia, que tinc moltes coses a agrair-li, però moltes, una d'elles, moltes és perquè m'he transformat o sóc una persona molt millor, o sigui, no tornaria a ser la Mar d'abans, ni tornaria a portar la vida d'abans. És que no la vull, perquè a més, precisament va ser aquella vida i potser aquella persona era motiu de que jo vaig malaltir. Per tant, entre molts altres factors, però que no ho voldria. I bueno, he descobert que m'agradaria, el meu propòsit en la vida és ajudar altres persones a que puguin tenir una vida de qualitat. Tot i que el dolor no s'apaga mai, l'esperança i la felicitat es poden recuperar. Mai com abans, però sí transformat, tal com diria la Mar, Amunt. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica s'ofereix per retirar i conservar l'anunci de Natol dels anys 60 del carrer de la Fontvella. Una altra opció, però, seria conservar-lo en el seu lloc original. La decisió s'haurà de prendre en els propers dies. Ara fa un mes, la retirada d'una placa metàl·lica que cobria la façana del capdamunt del carrer de la Fontvella va deixar al descobert una històrica il·lustració publicitària. Es tracta d'un antic anunci de Netol, una marca catalana de productes de neteja ja desapareguda i que molts recorden per la icònica figura del seu majordom. A principis d'any, el propietari de la finca havia rebut una notificació de l'Ajuntament que l'obligava a retirar el panell publicitari i a restituir l'estat original de la paret. I va ser en aquest procés que va tornar a veure la llum el mural pintat als anys 60. Ara, però, arran de la publicació al Diari de Terrassa sobre la supressió imminent de l'anunci de Netol, el NACTEC s'ha ofert per retirar i conservar la pintada. La voluntat del museu és seguir protegint aquest tipus d'elements gràfics i històrics que hi ha als pobles i ciutats de Catalunya. Una decisió que agrada a la propietat de l'immoble disposada tant a facilitar les tasques d'extracció del dibuix com també, si l'Ajuntament ho prefereix, a mantenir-lo al mateix lloc. Tot plegat per tal de conservar el que podria ser considerat com un element patrimonial del municipi. De fet, la façana actua d'espai publicitari des de fa més d'un segle i així ho demostren algunes imatges de l'arxiu històric. La decisió es prendrà en els propers dies en la reunió que hi ha prevista entre el titular de l'immoble i les regidories de Cultura i Urbanisme. L'edició número 19 de la Fira Modernista de Terrassa ha tornat a ser una de les activitats més multitudinàries de l'any, tant pel nombre de ciutadans i ciutadanes que hi participa com pel nombre de visites que arriben de fora. Segons les dades recollides durant els 3 dies als punts on es poden comptabilitzar els visitants, un total de 35.109 persones han passat per alguns dels edificis del patrimoni de la ciutat. Més de 13.000 per la Masia Freixa, 14.300 pel Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, 4.600 per la Casa Alegre de Sagrera i gairebé 1.600 pel Castell Cartoixa. A més, 3.200 persones han participat de les diferents rutes i visites guiades. El bon temps i l'increment de les activitats programades i de les entitats implicades també han col·laborat a incrementar aquestes xifres. Oh!
La Casa Alegre de Sagrera ha acollit aquest dimecres a la tarda la xerrada Gener de 1939 dels darrers dies a Terrassa a la tragèdia de l'exili. Ha anat a càrrec de Josep Puy, doctor en història. L'activitat ha estat organitzada conjuntament pel Museu de Terrassa i el Centre d'Estudis Històrics dins del cicle La Guerra dels Civils, amb l'objectiu d'apropar la Guerra Civil des d'una altra perspectiva. La regidora de Memòria Històrica, Ona Martínez, ha estat present en aquesta xerrada en representació de l'Ajuntament. De vivendes, hem viscut i viuen diferents famílies, potser alguns. Arriba la tercera edició del Fred Festival. Terrassa tornarà a ser l'escenari dels principals grups de la música pop i indie. Lala Love You divendres i Cupido dissabte són els principals caps de cartell. El Parc Audiovisual serà l'escenari novament del Fred Festival, que aquest any arriba a la tercera edició. Serà aquest divendres i dissabte quan tant grups consolidats de l'escena pop i indie com emergents es donaran cita en els dos escenaris del festival, el principal i el claustre del parc, on en col·laboració amb les Cases de la Música de Terrassa es podran veure alguns showcases de grups emergents. Els caps de cartell d'aquest Fred Festival són Cupido, que venen a presentar el seu darrer treball, Santa, que també és el nom del senzill de presentació. Actuaran dissabte a les 12 de la nit. L'altre gran reclam seran divendres els Lala Love You, que amb el seu Fin del Mundo han ocupat moltes hores a les pistes de ball. Completaran el cartell del Fred Festival Kimberly Tell, De Souza, Julieta, la Ludwig Band, Albert Cox, Atalaya, DJ Eli Kapowski i DJ Lupita. L'abonament per als dos dies té un cost de 35 euros i permet l'accés gratuït al concert d'Intana i Alicia Rey de diumenge a la Nova Jascaba. El grup terrassenc Doctor Prats actuarà el divendres 1 de juliol en el primer concert de la programació de la Festa Major de Terrassa 2022. Així ho han anunciat dos dels components del conjunt local, Marc Riera i Ramon Figueres, en el programa Primera Hora de la Ràdio Municipal de Terrassa. Abans, però, ja tenen una agenda plena de recitals on interpretaran algunes de les 50 cançons dels seus 4 discos. No gaire, però... No, perquè hi ha alguns concerts que no ens deixen anunciar, aleshores. Però sí que n'hi ha un d'especial. Bueno, n'hi ha molts especials. Però estan aquí, avui, aquí a Terrassa. I bueno, recentment, actuem a un festival aquí que es fa el Festival Suma a Castellà del Vallès. D'aquí 15 dies, crec. Sí, el 27 de maig. I actuarem amb la Su, també. Su! Su! I crec que actua Manel, també. L'endemà, em sembla. És un festival de l'hòstia. És un festival que està molt bé, que destinen tot el recaptat a la diversitat a les aules. I ja està. Canet Rock, Festa Major de Terrassa... Sí, però no avancis, això no es pot dir, no? Això sí, que es pot dir. No, espera, diguem-ho, va. Quines són les actuacions? Dissabte és el Canet Rock, toquem el Canet Rock i el divendres toquem a Terrassa. Canal Terrassa emetrà aquest dijous a 2:15 de la nit La història d'un cantante de pop. És el documental que repassa la trajectòria professional del cantautor terrassenc Carles Ruiz, més conegut com a Litus. Un film escrit i dirigit per Òscar Vilanova d'uns 30 minuts de durada,
parla dels inicis al món de la música a Terrassa, on va crear el seu primer grup, i se centra també en l'última dècada a Madrid. El documental s'articula a partir d'entrevistes a destacats músics de l'escena catalana, així com d'amics i persones del seu entorn. Just després del documental s'emetrà una entrevista en exclusiva al músic i compositor de la mà del nostre company Oriol Carreras. Todo el mundo conoce a Litus por ser el cantante de la banda de Leitmotiv, pero gracias a este documental se va a descubrir que lo que hay detrás es un artista con mayúsculas que lo mismo hace cine, que hace teatro, que hace musicales y que por supuesto hace unos discazos como pocos en este país. Creo que estar en Madrid es una buena vidriera para una persona así. Ha crecido mucho él también, ha podido romper barreras, ir a sitios que yo creo que ni él se lo imaginaba. Fins al 26 de maig es pot visitar, Amics de les Arts i Joventuts Musicals, una exposició col·lectiva de joieria. Es mostren les creacions de 8 joves dissenyadors. Per fer-ho possible, l'entitat va obrir una convocatòria de participació i aquestes són les propostes seleccionades i que s'han posat a la venda. Amb aquestes imatges ens acomiadem avui. Moltes gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Que acabin de passar una bona nit i fins demà. Don't wanna lose and say what's through.